El CILMA, que agrupa més de 80 ajuntaments de la demarcació de Girona, va fer públic un estudi sobre el panorama energètic a les comarques gironines i les alternatives possibles per a satisfer el dèficit en energia que es presenta. Volem parlar avui d'aquest estudi amb la plataforma No a la Mat i ho farem amb Joan Martí, un dels portaveus de la plataforma. Joan, molt bona nit. Bona nit. Benvingut. Gràcies. La plataforma No a la Mat, Joan, posa en dubte la solvència tècnica d'aquest estudi. Per què ho fa? Amb quins arguments? Tenim diferents arguments. El primer de tot és que s'ha de dir és que aquest informe no el tenim a nivell tècnic i l'única cosa que nosaltres hem pogut tenir és a través de la premsa hem fet un anàlisi de les contradiccions que hi ha entre aquest estudi del CILMA, de les 12 punts que presenten, amb altres estudis encarregats per altres empreses en el Pla d'Energia de Catalunya, per l'empresa CECIT, italiana, que va encarregar la plataforma AMAT. Nosaltres creiem que aquest estudi és fet des de la manca de diàleg, no és imparcial, hi ha unes dades tècniques que es contradiuen amb altres estudis. Però, malgrat això, és a dir, el titular a nivell de premsa i de mitjans de comunicació és d'aquests 12 punts només varen agafar aquest punt de la interconnexió, que era l'única alternativa imprescindible. Això no ho diu, és a dir, hi ha moltes punts que no cal, hipòtesis que no cal aquesta interconnexió, i a partir d'aquí s'ha de fer un estudi seriós, completament imparcial, perquè aquesta empresa, lògicament, també està treballant per l'administració. Aquest estudi, en principi, des del CILMA, era per les alternatives al consum energètic gironí i no per justificar la interconnexió. A partir d'aquí, nosaltres sempre hem dit que cal un debat serè, amb diàleg, amb dades damunt la taula, i no unes dades amagant, per exemple, aquesta informació a, per exemple, la plataforma d'alcaldes agrupades a l'AMAT. Perquè la plataforma a l'AMAT no va tenir accés a aquestes dades, no. Que sí que va tenir accés al CILMA. Evidentment, és una de les coses que s'han queixat sempre des de la plataforma d'alcaldes de l'AMAT, que no tenen aquestes dades. Per exemple, quan varen tenir l'empresa italiana per fer l'estudi sobre l'alimentació del tren d'alta velocitat, se'ls hi va negar. Nosaltres pensem que si les dades són obertes a tothom, cal ser obertes veritablement a tothom i no exclusivament a un estudi, en certa manera, a conveniència i que surti en un moment determinat per justificar exclusivament que la interconnexió és necessària. Això s'ha demostrat des del bon començament, que nosaltres hem dit que aquesta interconnexió és exclusivament una línia de transport comercial per un negoci. Això se'ns ho ha reconegut des del comissari europeu energètic d'energia en Pielbach, el senyor Pielbach, doncs amb una resposta al senyor Joan en un diputat d'Iniciativa per Catalunya, va dir que era una història exclusivament comercial. Se'ns ha reconegut, per exemple, el senyor Oriol Pujol, d'Energia de Convergència Democràtica de Catalunya. Convergència Democràtica de Catalunya, de Catalunya Nord, s'hi oposa frontalment a aquesta interconnexió i diu que això és un negoci. El senyor Enric Pardo, responsable d'Energia de la Diputació de Girona, en el diari de Girona, la setmana passada, reconeixia que això és exclusivament comercial. És a dir, estem en una història que purament que se'n reconeix ja des dels llocs públics que això és un negoci. Nosaltres, el que volem és alternatives que s'estudiïn i que nosaltres proposem aquestes alternatives a aquesta línia. Quina és aquesta alternativa que es proposa des de l'AMAT? Sí, nosaltres sempre hem dit de bon començament que aquestes, amb les dades que ens donguin totes aquestes dades, puguem fer uns estudis seriosos, tècnics i fidedignes. Ara bé, nosaltres sempre hem dit que podríem reforçar totes aquestes línies que ens venen del sud, tant de Sant Celoni com de Tordera, aquesta línia de sempre que ens hi hem oposat, aquest doble circuit de Sentmenat que arribi fins a Bescanó. Per què? Perquè pot haver-hi altres fonts d'energia. I a partir d'aquí, per alimentar el tren d'alta velocitat, nosaltres hem dit, i ens ho han reconegut també inclús el senyor Isern, que no fa falta aquesta línia de 400 per alimentar el tren d'alta velocitat. Per exemple, els francesos
van soterrades, paral·lela, aprofitant doncs, l'infraestructura del tren d'alta velocitat, els 225 soterrada al costat del tren d'alta velocitat. Per què no pot ser també a nivell des d'aquí, fins a Riudarenes i fins a Santa Llogaia? És a dir, hi ha una sèrie d'incongruències entre una cosa i l'altra. S'ha d'aprofitar aquestes línies actuals per reforçar-se, mallar-los, i a partir d'aquí puguem doncs, prescindir d'aquesta interconnexió. I de manera breu, ja per anar acabant, Joan, des de la plataforma No la Mata es considera sospitós que s'insisteixi en la interconnexió? Es pensen que no només en parla, sinó que gairebé podríem dir que la recomana? Evidentment, és molt sospitosos, hi ha una campanya mediàtica per anar insistint que aquesta, i recordant que aquesta línia fa falta. Se'ns diu inclús avui en unes declaracions a La Vanguardia que no passa cap línia per la província de Girona de 400, la de Coll d'Ara, doncs aquest. A veure, hi ha unes dades objectives que són damunt de la taula. A partir d'aquí nosaltres només demanem que aquestes dades estiguin a tothom, obertes a tothom, i aquest debat públic, doncs en certa manera, ha d'estar obert a tothom, no només condicionat i dirigit a que és necessària. Precisament per obrir-vos en el territori vau fer el cap de setmana passat una concentració, teniu previst fer-ne més? Evidentment, nosaltres no pararem, nosaltres som constants com el RUC català. A partir d'aquí vàrem anar a la plaça de Sant Jaume per entregar les plataformes cíviques de Catalunya Nord, THT, nosaltres i els del País Valencià, un document en el Palau de la Generalitat per demanar-los, en certa manera, que això s'ho reconsiderin, que això és una bestiesa, que encara que estigui a Europa i que el comissari ha de dir per on ha de passar, això no ho tindran fàcil des de la responsabilitat nostra envers el territori, envers tot l'impacte econòmic que pot suposar aquesta interconnexió, la pèrdua de valor patrimonial que està en aquests moments amb aquesta interconnexió. S'ha d'estudiar que els ajuntaments, tot el turisme rural, tot el valor agrícol, forestal, etcètera, etcètera, pot perdre tot aquest valor. Doncs hi ha estudis fets, realitzats, com en l'Ajuntament de Bescanó, i que no s'han fet públic. Nosaltres demanem que tots els ajuntaments facin un estudi a la possible infraestructura, la gran pèrdua de valor econòmic. I això no se'n parla, exclusivament se'n parla del turisme, de quantes cases i bla, bla, bla. Nosaltres pensem que s'ha de ser global aquest estudi i no exclusivament dirigit i obligat que aquesta interconnexió és imprescindible. Doncs seguirem des de Televisió de Girona ben a prop com evoluciona aquesta línia de molt alta tensió. Joan Martí, un dels portaveus de la plataforma No a la Mat, gràcies per ser avui entre nosaltres.